Hola, molt bon dia. Són les 9 i mitja del matí. Me'n vaig a arranjar la meva visa per anar a Vietnam dintre de 3 dies. Al ser el nou any xino, pues les ambaixades estan tancades, però bueno, el Guti ha fet unes gestions i me les podré treure, ¿vale? Ara em vindré a buscar i bueno, no sé què faré durant el dia perquè no tinc gaires diners, perquè estic esperant un envio de diners i no tinc gaires, amb la qual no sé si m'hauré de quedar a casa o què fer. Estic vivint a casa del Buti ara, des de fa, bueno, estaré hasta el dimecres vivint aquí, a casa del Buti, i bueno, ara l'ensenyaré, ¿vale? Així que espero que passeu un molt bon dia i espero que jo també. Fins ara. Bueno, aquí és on estic vivint, ¿vale? Veieu el lavabo, molt senzill, sense pica. Té, bueno, aquest grifo i la dutxa, ¿vale? Aquí dalt, com a totes les cases que he entrat cambodianes, pues té el llit. No em podreu veure perquè està fosc, vale, i quatre coses. Això vindria a ser el que és la sala del menjador, que bueno, està tota plena de roba, perquè li encanta la roba. I bueno, aquí té una tele bastant gran, la peixera, una altra peixera que no para de caure aigua tot el dia. I bueno, pues aquí ho teniu, vale, la nevera. Això bàsicament és el que vendria a ser un pis cambodjano. Ja he entrat a dos o tres i tots són iguals. Així que bueno, espero que la meva estada sigui molt confortable, que de moment sí que ho està sent. Aquesta és la pedazo de moto amb la que anem per la ciutat. Superguapa, una Honda superguai. Aquí tenim el xurri, que estem arreglant la moto, que està ficant oli i tot. Vale, bueno, això és una mica els carrers de Phnom Penh, jo els vaig ensenyar. Sofrent del tràfic i bueno, aquí estem. Em poden un coffee al cantó de l'oli, però bueno, és el que hi ha. Bueno, la moto superguapa, anem com a Reis. Vull ensenyar-vos com anem conduint per la ciutat, però bueno, no puc treure la tablet perquè és molt perillós, amb la qual cosa pues, no us puc ensenyar. Però bueno, anem com els putos amos del carrer, amb la millor moto de totes, i res, adelantant a tothom. Així que bueno. Ara anirem al Mercat Central, al Russian Market, i després me portarà a la S21 abans que se'n vagi a treballar. Bueno, així com condueix el Buti, per mirar la ciutat. Ha d'anar molt de cuidado perquè no la robin la tablet. Però bueno, així com se condueix per mi té Phnom Penh. És molt bon conductor, la veritat. I bueno, pues així està. Ara no tenim el millor. Aquí veiem les bicis, tuk-tuks, i bueno, everything. Veieu que se creuen los coches. I bueno, pues aquí se passa com se pot. Ho podeu comprovar. Així que bueno, això com se condueix. Paro la càmera perquè si no me la roben. Així que bueno, aquí estem. De puta mare. Bueno, hem arribat al Russian Market. Estic comprant unes petxines, que no pare de comprar petxines. I bueno, sabeu que el market és més o menys igual que tots, vale? Pues hi ha gent a fora i hi ha gent a dins, vale? Però bueno, ara estem comprant les petxines. Estan molt bones, la veritat. Són salades i després tenen un altre gust que no sé quin és. I no parem de menjar petxines en tot el dia. Petxines del Russian Market, vale? Com podeu comprovar, és com tots els altres. Se ven de tot, se ven roba, joies, i bueno, pel·lícules, una mica de tot, ¿vale? Això és el que vindria sent. I bueno, ara anem a comprar unes joietes, em sembla. Tenim la part del menjar, del Russian Market, ¿vale? Se ven arròs, allà se ven fruita, i bueno, hi ha molta activitat, ¿vale? Aquí també, pues, però bueno, com tots els markets anteriors, ¿vale? Però bueno, està molt ben organitzat, està molt xulo. I bueno, molt bé. Hi ha coses molt pijes, per això es diu Russian, perquè venen tots els russos aquí a comprar. Vale, falsificacions, està clar, però bueno. I bueno, pues si anem una mica més cap allà, veiem pues, els restaurants i tot, vale? Això és el que vindria a ser el Russian Market. Està molt xulo, la veritat. Hem arribat a Turtleng, el Museu del Genocidi, ¿vale? Una visita complementària de lo que són els Killing Fields que vam veure a la primera visita a Phnom Penh. Així que bueno, jo us vaig contant com va
el tour, ¿vale? Segur que serà molt emocionant, igual que els camps d'extermini, així que bueno, anem a veure, ¿vale? Així que et veiem, fins ara. Tenim una introducció a lo que és el Museu del Genocidi, ¿vale? Bueno, lo que ens està dient és que això era un institut de secundària i bueno, pues va estar transformat amb el Stand 21, Security Office 21, que va ser la càrcel més gran de Kampuchea, ¿vale? Les habitacions van ser transformades en celdes i bueno, per això la primera imatge que tenim de l'Eston T1, vale? Sembla pues, això un institut normal i corrent, antic, vale? I bueno, anem a veure què ens ofereix la visita, vale? Veiem també que encara se conserven les alambres d'espino i bueno, per això. Així que bueno, anem a veure què tal va la visita i tinc moltes ganes de veure-ho. Bueno, el primer que ens trobem quan arribem a la primera habitació, ¿vale? És un llit de tortura, aquí ho teniu. I bueno, pues, això és una de les classes que era abans i ara pues, s'ha convertit en un llit de tortura. ¿Vale? Allà fora hi ha pues, com un cementiri i bueno, anem a pujar a dalt a veure què hi ha. Pues, bueno, la pinta té institut total i absolut, que és el que era originalment, vale? I bueno, anem a veure. Hi ha diversos pisos i bueno, quan hi hagi alguna cosa ho ensenyo, vale? Bueno, aquí veieu una fotografia dels líders dels Camps Rojos, vale? A l'esquerra tenim a Pol Pot i bueno, tota aquesta gent pues, gent bastant important, vale? Aquí podeu veure un dels soldats dels Camps Rojos, sempre diuen que bueno, que eren molt jovenets, no sabien ni d'interrogar ni de res, ¿vale? Podeu veure el soldat amb el personal darrere i bueno, després aquí pues, hi ha aquest senyor que va ser líder dels Camps Rojos, però bueno, després va ser torturat i executat. Així que bueno, aquí tenim una pissarra encara, suposo del temps de les classes. I bueno, ara estem al tercer pis, ¿vale? Podeu veure la pinta de l'institut total. Però bueno, el que era, ja ho he comentat abans, una hora a la següent classe, ¿vale? Aquí baix hi ha pues, un petit cementiri també, i bueno, aquí pues, hi ha algo més de fotografies. I bueno, no sabem bé què és això. És molt trist veure pues, que, bueno, que aquí no hi havia distincions, ¿vale? Això és un nen. Pot veure la seva cara perfectament, que la seva, bueno, els seus sentiments. Més gent executada a l'Eston T1, val? Podem veure pues, això, nens molt joves, gent gran. I bueno, això. Aquesta foto és molt impactant, la veritat. I bueno, totes les sales d'aquest edifici, vale, pues ja més o menys el mateix. És una foto d'una persona interrogada i bueno, tenen el que els agafa en els peus i a totes hi ha una caixa que no sabem bé de què serveix, no puc explicar. Però bueno, estan en aquests llits, sense matalats, com podeu comprovar. I bueno, pues aquí estan, vale? Una història molt trista, la veritat. Allà teniu una mica les regulacions de seguretat que se respectaven a la presó. Aquí pues, ho teniu, ¿vale? Que teniu que contestar les seves qüestions, no podíeu contestar, bueno, una mica tot, ¿vale? Ara mateix no puc llegir. I bueno, llegim en aquell edifici, a veure què hi ha. Bueno, aquí podeu veure un mapa de lo que va ser l'expulsió de la gent de les grans ciutats cap al camp, ¿vale? A treballar al camp, veiem aquí que està amb un pen i bueno, pues, van expulsar a tota la gent de les ciutats per anar a fer tots els treballs al camp per l'estat, ¿vale? Era un... Pol Pot volia crear un règim comunista utòpic, ¿vale? Amb el qual, pues, així li va anar. I bueno, això són una mica les robes. Aquí tenim pues, una quantitat de fotos de gent assassinada. Podem veure unes fotos de pues, gent assassinada, ¿vale? Sobretot nens,
dones, nenes, i bueno, de tot. Pol Pot va assassinar a 2 milions de persones, un 20% de la població de Cambodja. I amb aquest home que està assustat. I bueno, els cares ho diuen tot. Teniu més fotos. Però bueno, la veritat que està sent una visita molt dura de moment. I bueno, per això, vale, ja està el cap de Pol Pot. I aquí pues, totes les herramientes que vam servir per a lligar els cossos. Aquí està Pol Pot. Aquí podeu veure l'alambre d'espino, vale, que hi havia entre el passillo i les classes, bueno, que serien les celdes, vale? I bueno, vam entrar aquí. Que bueno. Ara veurem què hi ha. Vam entrar. Bueno, pues ja veiem com les petites celdes per a cada persona, vale? Aquí les tenim. Una celda per a cada un. Molt petitetes. I bueno, per això. A veure, set supervivents de la S21. Vale? I bueno, per aquí tenim uns quadres que són molt impressionants. Vale? Aquest m'ha impressionat molt. Vull veure l'home a l'esquerra mirant des del balcó. I bueno, tenim els instruments de tortura. Vale? I bueno, pues això és el que se cometia en aquesta presó. Aquest tipus d'actes. I podeu veure a gent que va treballar pels Camers Rojos quan era petita i bueno, ara ens donem una mica la seva opinió, vale? Veiem que tenen 43 anys, 51 anys, vull dir, la gent que estava que treballava pels Camers Rojos eren gent rural, sense recursos, sense cultura, com sol passa sempre en aquest tipus de revolucions, no? Que, bueno, pues se busca gent que no té cultura. Però bueno, veieu que van començar a treballar molt petits i ara pues tenen de 40 a 50 anys, amb la qual encara estan vius i encara bueno, pues això. De tota forma, llegint una mica els seus comentaris, diuen que estan una mica obligats a fer això, amb la qual no seré jo qui acusi a aquestes persones. I bueno, hem arribat a la sala final del museu, vale? Hi ha una exposició de calaveres, bueno, de cossos, hi ha un petit monument, una petita campana, no me'n recordo com se diu. I bueno, aquí teniu tots els caps i res. Bàsicament això. En el règim de Pol Pot, pues, Cambodja va ser així. Així era Cambodja. Bueno, d'això la presó S21, una visita molt recomanable si esteu a Phnom Penh. M'ha servit per complementar una mica el que van ser els camps de extermini, com he comentat abans. I bueno, molt interessant. I això, el que vaig dir, quan els camps de extermini és necessari recordar aquestes atrocitats per no tornar-les a repetir. Així que bueno, anem al següent destí, vale? Així que ens veiem, fins ara. Bueno, estic a l'entrada del Royal Palace, atracció número 1 de Phnom Penh, que em va quedar per veure l'última vegada, així que bueno, anem cap allà, vale? Aquí dins pues, no sé ben bé el que hi ha, és un recinte bastant gran, sembla que és bastant similar al Royal Palace de Bangkok. Però bueno, ja que estem aquí, pues, anem a veure, vale? Així que bueno, ja vaig contant quan vaig a veure les cosetes. Fins ara!
Aquí teniu l'entrada al Royal Palace, vale? Aquí teniu el mapa. Veiem que hi ha bastantes coses, hi ha com a unes 27 coses a visitar, amb la qual de conya. Tenim un bon rato per aquí. M'ha tocat pagar 6 euros, però bueno, és el que hi ha. Ai, 6 euros, 7 euros i mig. Anem a veure què hi ha, a part de xinos. Aquesta és la primera imatge que se veu quan entres al Royal Palace. Aquí està el temple del Buda Esmeralda, que veurem després. I bueno, pues pinta molt xulo, la veritat. Veieu pues tots els edificis així, tipo budista. I res, anem a veure. Allò que veiem allà, la Victory Gate, vale? La porta de la Victòria. I bueno, anem al Preatinen Chanchai Bandava, que no sé el que és, però bueno, anirem. Bueno, anem a entrar aquí, que no sé el que és. Segur que hi ha Buda. No podem fer fotos a dins, amb la qual cosa quedem a la porta a fer la foto. Vale? I bueno, pues ja està. Vale? Ja. I bueno, no puc fer foto ni. Estic entrant en altra d'aquestes construccions, que no sé quina és, perquè ja... Jo no sé interpretar mapes, no sé on està el nord, ni on està el sud, ni on està l'est ni l'oest. Amb la qual cosa, pues, ni puta idea, vale? Però bueno, una construcció bastant gran, sembla que és la casa del Buda d'Esmeralda. Segur que està allà, però no, segur que no podrem ni veure, ni gravar. I bueno, aquí estem, vale? La veritat que la visita no m'està interessant gaire, però... és el que té. Així que bueno, aquí teniu, vale? Bueno, dins d'aquesta pagoda hi havia el Buda d'Esmeralda, vale? El Buda d'Esmeralda és un Buda que és molt xulo, molt petitet i és verd, vale? I té moltes reverències, tothom li fa reverència a aquest Buda. No es podia gravar vídeo ni foto, amb la qual cosa, pues res, una putada. Però bueno, ara veig que hi ha allà uns muralets. Anem a veure què tal els muralets, a veure què m'ho explica de Buda, vale? I res, això, ara anem veient. Aquí el més interessant és la Silver Pagoda, que tampoc està anunciada, no sé on està la Silver Pagoda, però bueno, a veure si la trobem. Bueno, aquí teniu els muralets, que us he contat abans, vale? Estan molt xulos. Expliquen la vida de Buda. I bueno, pues això, molt xulo, vale? Són bastant antics pel que es veu, pel que es pot notar, i res. Aquí hi ha la casa del Buda d'Esmeralda. I res, això, vale? Això són els murals. La meva mare ha decidit a preguntar, vale? Aquesta és la Silver Pagoda. La meva càmera té massa zoom i no es pot veure bé. I la qüestió de que sigui la Silver Pagoda és perquè tot el terra és de silver, és de plata, vale? Jo havia entrat aquí i m'havia fixat. Però bueno, vaig tornar a entrar. A veure si m'hi fixo més. Vale, ja tenim les estupes dels reis, que són els monuments que se fan quan mor, pues bueno, pues aquí està l'estupa del rei, i allà també hi ha una altra estupa, la reina. I res, això, vale? Així que bueno, vaig a veure una altra vegada el temple de plata. Aquí hi ha una petita exposició de les cadires del rei, vale? Estan les cadires del rei. Aquí pues, quan es tenen que portar en braços, pues... aquí teniu el rei. I res, pues aquí va sentat, vale? Ja veus. I bueno, pues aquí està sentat, amb l'or. Sí que ahí està de conya. Aquesta sala, una petita exposició de vaixelles, vida real, i bueno, pues això, vale? Els ornaments de danses reals. Els teniu, vale? Això. I bueno, ja al fondo al sortir del palau, vale, pues tenim una foto del rei de Cambodja. Allà el teniu, vale?
Està rapat, va calvo, però bueno, ahí ja està. Sabeu que no li entrava la corona i van tindre que tallar el pèl per a que li entrés. Aquí tenim, és molt jovenet, sembla. Bueno, hem sortit del Royal Palace, ¿vale? Un xurro patatero. Un xurro, però patatero, patatero. No val per res, l'únic que és interessant és el Buda d'Esmeralda i és un xurro. Amb la qual cosa, res. No tinc res més a fer, hasta les 5 i mitja que hem quedat amb el Buti que està treballant. Amb la qual cosa, me vaig donar un tomb per la ciutat, a veure si trobo alguna cosa interessant. Així que, bueno, ja vaig parlant si hi ha alguna cosa interessant, ¿vale? Així que fins ara. Un dels carrers de Phnom Penh per la nit, està super il·luminat, tot està super xulo, ¿vale? L'havia ensenyat solament pel dia, però bueno, l'ensenyo per la nit, ¿vale? Són els tuk-tuks esperant els turistes, els xavalets que volen els quartos, i bueno, pues això. No puc treure gaire la càmera perquè me la roben, així que res, ja l'heu vist. I bueno, ara sí que ja ens despedim del Buti, ¿vale? Han estat 12 dies molt interessants, molt bé, ¿vale? En 12 dies te dona temps a començar a estimar una persona i bueno, pues me l'estimo, ¿vale? I han plorat, intentaré no plorar ara. I bueno, això, ¿vale? És un xaval adorable, m'estima moltíssim, m'ha tractat com ningú m'ha tractat abans, amb la qual cosa, bueno, so, you want to say something to my fans? It's okay. It's okay? Okay. So, thank you so much for everything. Okay. Thank you. You are lovely. I will love you forever. I hope you miss me so much. Okay. Així que, bueno, depèn del Buti. Goodbye, Buti. I will miss you. Bye.